Des de Bulla Rabassa ja hi ha dos aficionats fent cua a les taquilles de Can Misses. Un dormirà a una tenda de campanya, l'altre al seu cotxe que l'ha aparcat ben davant les taquilles. El problema és que no són socis de l'Eivissa. Això significa que no podran comprar entrades fins diumenge a les 10 del matí. És a dir, fa molt de fred a Eivissa i hauran de passar la nit d'avui, la de demà i la de passat demà aquí, entre la tenda de campanya i el cotxe. Hem parlat amb ells. Estarem tot el fin de setmana, vull dir, aquí aguantarem fins el que puguem. Vull dir, bueno, fins que puguem no, fins que tinguem entrades. És un partit històric, òbviament que el Barcelona mai, o no creguem que mai més torni a venir a Eivissa, és un moment històric i si ets una mica aficionat del futbol, pues una oportunidad única. Había mucho comunicado que decían mañana en la mañana, mañana en la tarde, que el sábado, que el domingo, pero igual hemos tomado la determinación de quedarnos ya desde hoy día hasta que tengamos la entrada en la mano.